continuem aquí a la Marató de 100 hores de música en català, després d'haver escoltat aquest document sobre els 20 anys dels Kids, amb una entrevista que el Manel Gausachs va fer Lluís Costabella. Seguim, en aquest cas, acollint la presència de més grups, més artistes que ens visiten en aquesta Marató. Tenim aquí al costat el Pere Vilanova. Pere, bon dia. Bon dia. I gràcies per estar aquí, per haver vingut a Barcelona en aquesta Marató que fem per celebrar els 20 anys del programa, i també, com sempre, el compromís del programa històricament ha sigut fer costat a la gent que comença o que porta menys temps al món de la música. És un compromís que sempre hem tingut des del primer dia i que volíem també reflectir-ho en la Marató. El vent t'acull quan tornes a casa, el passat és tan fosc i emboirat. El desembre gelat estén les seves ales, deixes de ser com abans. Comencem a estar en boca de molta gent i tot plegat, doncs clar, ens fa sentir molt orgullosos, no?, de tota la feina feta. Expliquem una mica els orígens dels Ix, perquè vosaltres veniu de històries força diferents, alguns músics del Xavi Vidal, tu estaves en una formació que res té a veure amb els Ix, David. Sí, tots sortim de molts estils de música diferent, que jo crec que això és el que... Escoltem doncs l'agència d'aquesta, del Tanca els ulls, d'aquesta versió dels Ix, com a primícia, no? Gràcies. Sí, exclusiva mundial. Tu tens tant de por de quedar-te sol. En Sugranyes, ara sí que és en Sugranyes. Que no es diuen mai, més val deixar-les on són. Jo us dèiem sols, coses així. I no és fins potser un any i mig abans que m'interesso també per aprendre a tocar la guitarra, i llavors sí que hi ha com un treball, entre cometes, previ, no?, a preparar el que és el primer concert, el primer espectacle. I sí, diguéssim que suposo que és com moltes persones, no?, que des de ben joves s'interessen per la música i portem 48 hores d'aquesta marató que ens portarà fins a les 100, recordeu, fins a diumenge, benvinguts una vegada més aquí. Bona tarda, ben trobats. Feu cara de cansats ja, Encara queda la meitat del camí. Un parell de dies ja que portem. Començar és continuar un final tard o d'hora arribarà. Flor d'aquelles cendres, una nova flor brollarà. Va rodar-me el cor, antena d'amor, abans que el seu nom. Ja coneixia el seu cos i ens vam sentir sols a la gran ciutat. Tot Barcelona i ella sola. Començar és continuar un final tard o